Potser la seva cultura, lo imponent i majestuosa que és, i la seva natura. El meu primer record de la Dragonera són quan els meus pares m'hi van dur de nen petit, que potser tenia 8 o 9 anys, i me'n record anar a la Dragonera, que era un poc diferent ara, evidentment. Les cases no estaven tan restaurades com estan ara, però crec que aquest seria un dels meus primers records. I també recordo molt bé quan tenia 12 anys, que se va tenir que fer tota la mobilització per salvar la Dragonera. També tinc bastant de record de tota l'ocupació que hi havia a la platja, saps? I la gent que vinc d'acompanyar i ajudar per poder anar a la Dragonera també són dels primers records que tinc així de l'illa. Bé, jo de la Dragonera en tinc molt bons records, perquè també des de nen, des dels 12 anys, vaig començar a fer windsurf. Llavors he passat moltes hores navegant enmig del canal del Freu. Llavors la Dragonera l'he vista molt i l'he vista en moments molt guapos, no? Navegant, disfrutant de la mar, amb aquell vent, aquelles ones imponents que fa el vent de gregal. Llavors aquests són els millors, per jo són els millors moments i els millors ànguls i visions que he tingut de l'illa. Un lloc especial seria el Far de Napòpia, per l'altura que té, la panoràmica que te dona. No hi pots anar tot, no hi pots anar en l'estiu, tal vegada, però la visió que te dona és molt guapa. I el concepte també històric que té el Far de Napòpia és molt guapa. Un mallorquí descriuria com un lloc de natura, imponent, i amb molta història que té darrere, que és molt guapo conèixer, perquè t'acaba donant-li aquell valor que realment té. Bé, jo l'animal més impressionant que he vistat són els delfins pel seu tamany i per l'espectaculars que són. No obstant, de la mà, els peixos que més m'ha cautivat són els peixos voladors, perquè en tinc un molt bon record d'ells, perquè només surten quan fa molt de vent. I llavors, quan he passat tant de moments aquí fent windsurf, quan els peixos voladors te passaven per davant les tables volant i en la cua peguen un copet damunt l'aigua i reprenen vol, és una imatge molt agradable.